classificació de les roques magmàtiques. En aquest vídeo parlarem de les roques magmàtiques i com classificar-les. Una roca és un material sòlid i compactat format per un o diferents minerals associats. Les roques es classifiquen segons l'origen i gènesi, procés per el qual han sigut creades. Les roques ígnies són el resultat de la solidificació del magma en l'escorça i el mantell terrestre. Quan aquesta ocorre a la superfície, es diuen roques volcàniques. Consisteix en una solidificació molt ràpida, de manera que els cristalls dels minerals no cristal·litzen. Quan té lloc dins de la Terra, en cavitats o en els límits de les plaques tectòniques, se'n diuen roques plutòniques. Es tracta d'un refredament lent i dona temps a cristal·litzar. Quan les roques erosionen, els seus fragments són transportats pels processos biofísics i químics i s'acumulen en forma d'estrats, i amb el pas del temps l'aigua s'incorpora en els espais entre fragments. Com a resultat, té lloc la diagènesi, que implica la compactació de les roques gràcies a la pressió, temperatura i minerals que precipiten i que actuen com a ciment. Aquest procés és el que dona lloc a les roques sedimentàries. Quan el magma entra en les cavitats i les bretxes de les roques, els materials del voltant experimenten un important augment de temperatura que provoca una remineralització. Pot ser canvis d'orientació, de grandària o la transformació a un altre mineral, a causa de la metamorfosi de l'estructura molecular que generaren les roques metamòrfiques. En funció d'on s'emplaça el magma, es poden classificar en plutòniques, subvolcàniques i volcàniques. Si el magma es refreda a l'interior de l'escorça, s'anomenaran roques intrusives, com ara les plutòniques i les subvolcàniques. Mentre que si es dona a la superfície, seran extrusives, com les volcàniques. Les roques plutòniques solidifiquen formant intrusions, que depenent de la seva grandària seran batòlit o plutons. Les roques subvolcàniques associades als volcans o plutons podem trobar-les com lacòlits, sil, dic, lopòlits i, per últim, estoc. Dins de les roques volcàniques s'identifiquen dos grups principals, làviques o piroclàstiques. Les primeres solidifiquen ràpidament i s'emplacen fora del volcà, en forma de colada de lava o com volcànic. Els dipòsits piroclàstics són materials fragmentats expulsats per una erupció volcànica en forma líquida o sòlida. Segons la mida dels fragments, es diferencien en bombes superior als 64 mm, lapilis entre 2 i 64 mm i cendres inferiors als 2 mm. Un criteri més fàcil per diferenciar-les és mitjançant les característiques de la seva textura, com la cristal·lització i la granularitat. Totes les plutòniques estan formades en un 100% per cristalls i es denominen holocristal·lines. A més, si els cristalls tenen la mateixa mida, es denominen equigranulars. Mentre si en tenen mides diferents, parlem de textura inequigranular. A més d'això, les plutòniques són fanerítiques, perquè els cristalls s'observen a simple vista. Pel que fa a les subvolcàniques, a banda de la textura holocristal·lina i inequigranular, poden estar compostes per vidre i cristalls alhora, el que denota un refredament ràpid. Tanmateix, si els cristalls no es veuen a simple vista, tenim una textura fanítica. Però si s'observen a simple vista i estan envoltats de pasta vítria, serà porfírica. Respecte a les volcàniques, es caracteritzen per tindre cristal·lització holohialina, 100% vidre, o hipohialina, a conseqüència d'un refredament ràpid del magma,
sense temps suficient per a formar cristalls grans. Aquests són inequigranulars, sent, en general, no visibles a simple vista. Segons el percentatge de sílice que contenen, distingint roques àcides, intermèdies, bàsiques i ultrabàsiques. Tant les plutòniques com les volcàniques poden classificar-se segons la composició mineralògica per mitjà del diagrama d'Strickland. Cal agafar un costat de la roca i fer una mesura aproximada del percentatge de minerals primaris. Aquests són quars, feldespats alcalins, plagiòclasis i feldespatoides. El color de la roca ve determinat per la quantitat de minerals màfics que continga en contraposició de minerals clars com el quars o feldespats. Poden ser leucocràtiques, com ara la riolita, mesocràtiques, com el gabre, màfiques, com el basalt, o ultramàfiques, com la peridotita. Per últim, i a mostra de resum, us exposem tres exemples. El granit, l'obsidiana i la lava acordada, per poder comparar-les.